La prudència del govern valencià de no passar a la fase 2 no ha agradat a departaments de salut com el de Vinaròs. El municipi no entenen està frenada en la desescalada. Aquestes condicions han millorat respecte a quan van passar de fase 0 a fase 1. Llavors ens costa d'entendre aquesta decisió per part de la Conselleria de Sanitat. Males notícies per als hotelers, que ja tenen les terrasses al 50% i esperaven començar a atendre també dins del local. Da tristeza porque era para pasar la segunda fase. Ja una setmana més en la terrassa en 5 tauletes, no sé si donarem abast. Una polada d'aigua freda també per als comerciants, que no poden augmentar l'aforament de les seues tendes. L'aforo que tenim és 10 persones i hagués pogut ser de més. Al carrer, resignació per no poder avançar. És una pena perquè estem en un lloc que estem bastant bé, tant l'hospital com totes les poblacions. L'Ajuntament demana al Consell conèixer els criteris per no avançar de fase, una petició a la qual s'han unit altres municipis com Oriola, Benidorm o Peníscola. Hem complit el que ens marquen perquè les circumstàncies són similars. Creuen que esperar una setmana més a la fase 1 serà un pas enrere en la recuperació econòmica.